Des de xicoteta ja ho portaves dins, el foc, la pólvora i eixos camins que a València encenen dolor i color i et fan brillar amb tant de fervor. Alegre i viva com flama en la nit, amb ulls que riuen, amb cor infinit. Ets simpàtica, dolça i bondadosa, una fallera noble i preciosa. Has crescut ferma, amb pas decidit, plena de somnis i esperit polit. Has sabut lluitar amb cor valent, fent del teu camí un present brillant. T'estime, filla, amb orgull sincer, per com defenses el teu saber. Mestra d'història, de vida i d'amor, llum que il·lumina amb gran esplendor. Has sigut valenta, has sabut estar amb gràcia, amb força i amb art de parlar. I en cada acte, amb emoció profunda, València t'admira i el món t'inunda. Que el foc que encén la teua passió mai s'apague en el teu cor, perquè eres flama, eres bandera, la meua filla, la meua fallera. Des de fa anys caminem junts, entre riures, somnis i assumptes comuns. Tu, amb la teua dolçor infinita, has fet de la vida una dansa bonica. Amable, tendra i sempre al meu costat, amb cor generós i esperit entregat. Has sigut llum en dies foscos, el meu refugi, el meu millor focus. Tantes voltes t'he sentit dir amb ulls brillants i veu de sentir. Ser fallera major és el meu desig, un somni que duc dins molt antic. I avui, que el foc t'abraça amb devoció, veig complir-se eixa gran il·lusió, perquè tu ets festa, ets emoció pura, ets el batec de la nostra cultura. Les falles viuen dins del teu cor, amb passió, fervor i amb amor. Eres flama, eres tradició, eres la meua més dolça inspiració. Estic orgullós de tu, reina del foc, del teu saber estar, del teu gran toc. I mentre València esclata en color, jo esclate d'amor per la meua fallera major. Este any eres la nostra estrela, la reina del foc, la pólvora i del sentiment faller. Veure't lluir la banda de fallera major ens ompli d'orgull i d'alegria. Estem preparades per viure amb tu cada instant, cada somriure i cada emoció d'aquest any tan especial. La nostra amistat ve de lluny. Molt hem compartit des de l'escola, passant per viatges inoblidables, confidències fins a altes hores i moments que nosaltres soles entenem. Hem crescut juntes, hem compartit rialles, llàgrimes i somnis. I ara ens fa immensament feliç veure com compleixes aquest somni tan desitjat. Gràcies per ser com eres, propera, alegre i tan fallera. Ara és el teu moment i nosaltres estarem al teu costat per disfrutar-lo com tu mereixes. Ets i sempre seràs una part molt important de les nostres vides. Visca la Fallera Major 2026 i visca la nostra amiga! Família, que bonica paraula, però no molta gent sap realment el que significa per a nosaltres, perquè de primera mà sabem que la família no sempre és la de sang. Com tu bé saps, amiga, la millor família és la que uno elegís. És aquella que està en lo bo i en lo mal, en la festa i quan hi ha que ajudar. La que t'anima a complir els teus somnis i no et solta mai de la mà. És aquella que sap que canvies el teu perfum per l'olor de la pólvora i traca, que quan ix un dia solejat penses que bon dia de falles fa avui, que lluïsses amb orgull el teu tratge de fallera i la teua banda, canvies la llet i el dolcet pel xocolata amb bunyols i el so del despertador pels masclets de la despertar. Canvies les teues sabatilles per les sabates i les ferides i els teus cabells solts pels monyos i pintes, perquè deixes de veure el cel blau per a veure-lo de colors i creus que els carrers són museus plens d'art, que els terratrèmols són de pólvora i fan tremolar a la ciutat sencera. La teua cara mai deixa de somriure, perquè t'has oblidat de la resta del món, ja que eixa setmana el teu món és perfecte i portes amb devoció les teues flors a la verge plena de llàgrimes. I el dia de la crema penses, només queden 365 dies per a tornar a somiar. Per això sabem que el teu cor és una falla que batega al compàs d'una mascleta. Amiga, no saps quin orgull més gran sent la teua família lejos al veure
que s'ha complit tot allò que sempre havem parlat. Quantes nits hem passat al baix sentint-te parlar nerviosa i ansiosa de poder ser fallera major de la nostra falla i veure com Vega et mira amb admiració i mos diu «Mira la tia que guapa». Per fi podem dir fallera major per a l'exercici 2025-2026, senyoreta Maria Marín Ruiz. Et coneixem des que vas néixer. T'hem vist créixer i sabem la il·lusió que tenies amb ser fallera major. Envoltada d'amics, gaudix molt del teu any perquè entre flors, pólvora i passió batega el teu cor. Des de fa anys vas arribar a casa, com un raig de llum que tot abraça. Amb el teu somriure, la teua bondat has omplit de vida el nostre llar estimat. Eres amable, eres natural, amb una gràcia tan especial, sempre amb paraules dolces, sinceres. Ets d'eixes ànimes verdaderes. Amb el teu cor, sempre obert i atent, fas fàcil la vida, dolçament. Tens un do especial, una llum clara, que tot ho ompli i tot ho amara. T'hem vist viure les falles amb passió, amb sentiment, amor i devoció. O portes dins o vius amb calor. Ets flama viva, eres pur amor. Com a fallera, com a dona i com a persona, ets l'orgull que el cor corona. I per a nosaltres, sense cap por, ets la millor nora que el món ens donà. Amb amor, amb estima, orgull i emoció sincera, t'ho diem de tot cor. Les teues sogres que t'admirem. Fallera major. I et volem amb tot el nostre fervor. Hem compartit tants moments plens d'il·lusió, de rialles sinceres i abraçades eternes, que cada instant al teu costat s'ha convertit en un record que brilla dins del cor. Amb tu, tot té una llum especial que ompli els dies i fa que la vida tinga més color. Vas a viure per fi el teu somni, amb la gràcia, l'alegria i la màgia que sempre t'han fet única. Ens emociona veure't brillar, veure com el teu somni es fa realitat i sentir-nos part d'este camí tan bonic que has recorregut amb el cor obert. Ser fallera major és molt més que un títol. És el reflex de la teua passió, del teu amor per la festa i de tot el que eres, valenta, dolça i generosa. Gràcies per cada rialla compartida, per cada abraçada sincera, per ser com eres, una amiga de veritat, sempre fidel i plena de bondat. T'estimem molt i recorda, estarem sempre al teu costat, celebrant cada pas i cada somni que faces realitat. Estimada Maria, volem felicitar-te de tot cor per aquest moment tan especial. Ser fallera major és un honor i una experiència única, i no se'ns ocorre persona més mereixedora que tu. Eres una persona dedicada, atenta i amb un gran cor, qualitats que, sens dubte, faran que visques el teu any amb l'alegria, l'elegància i la passió que et caracteritzen. Desitgem que gaudisques de cada instant, que sentes l'estima de tots els que t'envoltem i que aquest any faller siga inoblidable, ple d'emoció, somriures i moments màgics. Amb molta estima, les teues companyes de treball. Hola, Maria. Tenim molts records des que anàvem al col·le juntes. T'hem vist créixer, aprendre i viure cada instant de les falles. I avui, veure't com a fallera major és un orgull immens. Encara que cada volta que se fem més majors és més complicat coincidir, estem emocionades de poder viure aquest any al teu costat, d'acompanyar-te, de compartir rialles, anècdotes, nervis i emocions. Gràcies per deixar-nos formar part d'aquest somni. Estem segures que brillaràs. T'estimem i desitgem que visques cada segon amb molta il·lusió. Visca la fallera major i que visquen les falles. Eres tu, Maria, una figura tan galana que amb el teu somriure encises des de xicoteta al grup de ball que t'ha vist créixer en tradició. Entre boleros, seguidilles i fandangos, ensenyant als menuts el folklore de nostra tradició i lluint amb passió la nostra indumentària, este any, més que mai, com a fallera major. Valenciana, dolça i fina, sempre a punt per fer gran este grup de ball que et recolza i amb amor et vol desitjar
un any ple de records valencians. Hola Maria, som Maria Pilar, però parle en nom de tots els de casa, Luis, Lucía i sobretot Alejandro, que ja saps lo difícil que és coincidir els quatre. Què vols que te diga? Que eres un gran descobriment per a nosaltres, que enguany has sigut més que una fallera major, que eres alegria, energia i demostres carinyo en cada moment. Gràcies per compartir la teua sonrisa i mirada en tots nosaltres. Sabem quant t'agrada ballar en el grup Luidos, disfrutant dels nostres balls regionals. Així ens recordes lo bonico que és mantindre vives les nostres tradicions. També sabem que t'agraden coses molt simples, com un bon tros de pa i unes merescudes vacances a la platja. I si algo te defineix és que no te'n vas de cap festa fins que no somne el nostre himne regional de València. Gràcies per formar part d'aquesta loca aventura fallera. Un bes molt gran. Hola María, como ya dije en la de Maná, estoy muy contenta de poder tener a la mejor fallera mayor. Conforme pasa el tiempo, cada vez lo tengo más claro, porque me cuidas mucho, lo pasamos muy bien juntas y continuamente aprendo cosas a tu lado. Me gusta mucho compartir actos contigo y seguro que disfrutaremos de lo que queda por venir. Te quiero mucho. María, sigue brillando tanto como hasta ahora, apoyada por tu gran familia y amigos y por los que estamos cerca de ti en esta aventura. Nuria tiene mucha suerte de contar contigo y seguro que sigue aprendiendo mucho de ti. No podemos estar más agradecidos. María, la valencianía transpira por todos los poros de tu piel y por eso participas con entusiasmo en todo lo que tiene que ver con ella y con las tradiciones. Tu personalidad es sencilla, pero arrasa por donde pasa, pues siempre tienes las palabras adecuadas para cada uno y una sonrisa para todo el mundo. Estamos muy contentos de que seas la fallera mayor de Nuria, porque para ella eres un gran modelo a seguir. Disfrutaremos todos juntos de lo que queda por venir, y tú y tu familia siempre podréis contar con nosotros. Muchos besos de parte de los tres.